Aquesta exposició neix al veure que estaven fent obres a la plaça Ibiza i que apareixien unes vies. Llavors vaig dir, aquí s'hauria de preservar un tros de via per fer una explicació al seu dia i fer una exposició en la qual la gent recuperés la memòria històrica. Molta gent d'Horta i de Barcelona no sabia que a Horta havien hagut tramvies. El tramvia Horta comença amb una xarxa de vapor i després, quan s'electrifica el 1901, llavors es converteix realment en un element modern per l'època, de manera que la línia d'Horta era una de les línies més llargues que hi va haver a la xarxa de Barcelona. És important recordar que gràcies a tramvies va créixer Horta i avui Horta és un dels districtes, Horta-Guinardó, és un dels més poblats de Barcelona. Però si no hi ha mitjans de comunicació, és impossible.